Hola, hola, un dia més, un vídeo més al canal Treballem la Terra. Soc en Josep i avui estem a la muntanya de Sant Andreu, a la capella de Clarà, el que és l'església de Sant Andreu de Clarà, d'acord? És una església, una capella, una església que data del segle XIII, val? Va ser restaurada durant el segle XX, després de la guerra amb els francesos, del seu expoli, val? A posteriori es va reformar. Es conserva bé, està en bon estat dins el que cap, entre cometes, es conserva bé, i és una joia, és una joieta que hi ha aquí al cim de la muntanya de Sant Andreu de Moià, a 800 metres aproximadament, que cal preservar. És una joia molt, molt bonica. El gravat que veureu ara a la pedra encara està en llatí, i l'arquitectura, estil romànic, i és molt, molt, ben conservada dins el que cap, perquè després de sofrir un expoli i tot, va ser reformada al segle XIX, però que tanmateix es conserva dins el que cap en bastant bon estat. És sorprenent, no? Doncs fem una ullada, no sense abans veure les vistes des d'aquí. Mireu quines vistes que hi ha des d'aquí. Les muntanyes de Montserrat, en el fons, es veu. Després, si miréssim cap al nord, per Pirineu i Pirineu, veiem els bancs de boira del fons, no sé si ho podeu apreciar, uns bancs de boira que n'hi ha a les fondalàries, tot el que és el massís de Montserrat, la Mola, allà a l'esquerra, muntanya de la Mola, i tots els camps de l'entorn del Moianès. I ara sí, anem cap a la capella. Hops! Si veieu aquí, encara hi ha les lletres, en el que és el portal encara es conserva la pedra original, sembla ser, Sembla ser que és l'original. Fixeu-vos en l'arquitectura, en la forma, estil romànic. L'església és estil romànic, o capella. Aquí podreu veure a dalt de tot, a la finestra, en forma circular, posa destruïda anno 1808, 1808. Va ser destruïda pels francesos, expoliada, i va ser reconstruïda. Com es pot veure, va ser reconstruïda. Aquí podeu observar tota l'arquitectura. Farem un perímetre, farem la volta al que és en si. És una joia, És una joia que cal preservar, històrica. Recordem, l'església de Sant Andreu de Clarà. Fixeu-vos en els voladissos, les formes que té. Això ja es veu reformat a posteriori, al segle XX. Aquí podem observar una finestreta, tapada, una antiga finestreta. I intentarem baixar per aquí, sense prendre mal, i veure la part lateral del que és l'església. Intentarem fer una passada per aquí, sense caure, perquè això està com està, tots aquests voltants. I aquí sí que hi ha sembla una estructura lateral. Aquí hi ha al damunt de la roca, i sembla que els fonaments estan constituïts a la base de la roca. Si us fixeu, aquí tenim tota la roca i estan constituïts els fonaments al damunt de la base de la roca. Fixem-nos. Aquí n'hi ha uns encaixos que possiblement hi haguessin potser unes bigues o uns suports antigament. Intentarem no prendre mal per poder completar el vídeo. I aquí tenim una placa gravada en pedra que diu el següent: Tumba de la família Corominas,
Any 1870. És a dir, que aquí tenim una tomba. Tenim una tomba de la família Coromines de l'any 1870. Espero que pugueu veure bé el que és la placa. Podeu observar bé. Tota l'arquitectura és d'estil romànic. Aquí podem observar una bona alzina al costat. Té una alzina que té el seu temps, no us penseu, té el seu temps aquesta alzina. Pel gruix de l'arbre, per la grandària, ha viscut històries, en aquí. Per tant, fent el recorregut perimetral, tornem al punt inicial d'on érem. I aquí, sapigueu que hi ha la tomba, que hi ha una tomba aquí. Ben tapada, heu pogut veure la placa. Recordeu, tomba de la família Coromines, any 1870. Entenem que hi ha restes de la família Coromines humanes aquí. I bé, una mica ha estat això. I espero que us hagi agradat, que estigueu tots bé, que us animo a pujar. Penseu que hi ha el Castell de Clarà, aquí uns metres més amunt tenim el Castell de Clarà, les restes del Castell de Clarà, que heu pogut veure en el vídeo anterior, i totes les vistes impressionants. Per pujar una matinal aquí, per fer una excursió, un esmorzar, un dinar, super recomanable. Per tant, espero que estigueu bé. Una abraçada a totes i tots, i ens veiem a la propera.